dia, bon dia. Molt honorable president Aragonès, molt honorable president Pujol, president Montilla, president Torra, naturalment també m'afegeixo el record al president Mas, que avui no hi pot ser, i d'una manera molt entranyable al president Maragall, que estic convençut que hauria sentit un gran plaer d'haver pogut venir avui aquí entre nosaltres. Rector, pare Abat, amigues i amics, Pau Casals, ho sap tothom, ho hem vist encara avui i per fortuna crec que tindrem sempre ocasió d'anar-ho recordant, transcendeix el seu temps. L'acte d'avui és una prova que Pau Casals transcendeix el seu temps, va més enllà de la música, naturalment, és, podríem dir, un universal dintre els universals, probablement el primer dels universals, però en totes les seves transcendències hi ha la nació, hi ha Catalunya, d'una manera inequívoca, clara, rotunda, expressada sense complexos. I en particular, s'hi ha referit el president Montilla, el president Pujol, una manera d'entendre la nació compartida, que la vincula, sí, a la música. No poden existir nacions sense música, que és una part del seu esperit, una música reconeixible com a catalana. Hi ha també l'univers humà, l'univers humanista, el formar part del món en la condició de català, i hi ha efectivament la democràcia i la pau. La llibertat per Catalunya formava part de la seva militància, i militar per Catalunya era, i és avui, militar per la llengua, militar per la pau, militar pels valors humanistes. Pau Casals va pensar sempre amb els altres, sempre. Mireu d'on el mireu, l'agafeu d'on l'agafeu, veureu que pensa aquell acte, aquella seva interpretació, aquell seu capteniment, aquell seu discurs, pensa en els altres d'una forma amb què ho fa aquella seva generació de gent intel·lectuals, artistes, també a vegades homes d'empresa, que era la de tenir visió d'estat. La visió d'estat no la tenen només o només l'han de tenir els polítics. La visió d'estat és una actitud davant del qui sóc jo i què faig jo davant de la vida, i tota aquella generació la tenia, aquesta visió d'estat, i tant se val si era el cas de la mancomunitat, amb competències que en podrien dir provincials que no provincianes, o eren amb les competències del primer estatut, o, no massa lluny d'aquí, amb aquella idea que el coronel Macià es plantejava per derrocar la dictadura del general Primo de Rivera. Visió d'estat. I Pau Casals la tenia. Amb aquella visió i amb aquell compromís que gent com Carles Rahola va expressar en el seu cèlebre breviari de ciutadania, Casals va pensar també doncs, en les generacions que l'havien de sobreviure amb una gran generositat, sempre. En aquest sentit, la seva vida és un compendi inesgotable i, deixeu-me dir també que inspirador, de molta d'aquesta generositat, d'una voluntat d'oferir el seu talent, d'oferir la seva projecció internacional com a punt de suport perquè els altres hi poguessin fer palanca. Palanca per moure coses. Recolzeu-vos en mi, venia a dir Pau Casals, i mourem coses. Feu servir la meva projecció, el meu talent, a vegades els meus recursos, perquè pugueu fer palanca i moure coses que semblen difícils de moure's. I avui, efectivament, ens podem recolzar en Pau Casals per reivindicar-nos com a catalans arreu del món. Va fer una gran reivindicació del que érem, i avui, gràcies a aquest punt de suport que ens ofereix Pau Casals, avui ens podem projectar, ens podem reivindicar davant del món com allò que som, com a catalans. I podem reivindicar la nostra llengua com una llengua patrimoni del món. Patrimoni del món que tenim el dret, deixeu-me dir també que tenim el deure de llegar a les generacions futures. En aquest sentit, en aquesta glossa sobre la generositat i la fraternitat de Pau Casals, voldria significar tres elements, tres fets o tres actituds que ho avalen d'una manera molt clara en tres èpoques diferents de la seva vida. Naturalment,
el cèlebre discurs davant de les Nacions Unides. Per cert, avui aquest discurs Pau Casals el podria fer en català, perquè avui el català es parla a les Nacions Unides de manera oficial, d'ençà que el govern d'Andorra s'hi va incorporar. Però voldria destacar no només el fet en si, que el coneixem tots, el valor que té aquell discurs, sinó una altra cosa que per mi és també molt important. Pau Casals fa aquest discurs quan ja era el tram final de la seva vida, quan ja no li calia res més, quan ja ho havia fet tot en termes artístics, en termes personals, però va sentir que havia de fer una gran aportació a la nació. Però quina nació? Aquella que ell no veuria mai. A la nació dels altres, a la nació dels que vindran. Això és un gran gest de generositat. No en tenia cap necessitat i ho va fer perquè els altres poguessin fer sobre aquest punt de suport la pressió que fes falta per salvar la nació. Segon moment o segona actitud, que també s'ha glossat però m'agradaria també destacar-la especialment. L'ajuda moral però material que va fer als exiliats catalans, especialment en els moments més durs. En els més durs, al principi, la gent sabia que Pau Casals hi era sempre. Sembla que aquí a la sala hi ha la neta de Joan Alavedra. Gemma, benvinguda. Us podria explicar de manera molt emocionant com es va fer i el servei de què es va posar el pessebre. Tota la història del pessebre, emocionant, la implicació, en fi, entranyable, i el per què tira endavant. Doncs també per ajudar a l'exili que en aquells moments s'ho passava molt malament. I a vegades li semblava que no hi arribava prou, Pau Casals. Fixeu-vos si era generós, que a vegades patia per no poder ajudar prou. I finalment, un detall que l'altre dia amb la meva dona i jo el vam trobar, ens va cridar l'atenció, de tant en tant ens submergim a l'hemeroteca de premsa històrica, i vam trobar un detall a la premsa belga, precisament, que ens va cridar l'atenció, que és del novembre de l'any 32. Parell de mesos després de l'aprovació de l'Estatut de Catalunya, Pau Casals va decidir fer un altre gest de generositat. Fins aleshores, artísticament, Pau Casals era conegut com Pablo Casals. Tenia més de 50 anys i va fer una cosa que a la premsa, i ho hem trobat així en la premsa d'aquell dia, a la portada de l'Essuar, sortia una nota, va decidir no, jo em diré Pau, perquè Pau és el meu nom en català. I l'Essuar se'n sorprèn. Diu, caram, com és que un artista consolidat, de projecció internacional, que d'alguna forma té aquesta marca comercial coneguda, per què decideix canviar això? Què és aquesta extravagància de dir-se Pau, que en català ja sabem que vol dir Pablo? Doncs ho va fer-ho per la mateixa raó que molts altres també han fet el mateix. Per assenyalar que hi ha, sí, des del decret de nova planta, que ens va prohibir l'idioma, les institucions, hi ha un conflicte no resolt. I ell va fer servir aquest element posant en risc, diguéssim, la seva projecció internacional, canviant la seva projecció internacional, per assenyalar que hi ha una llengua que no es podia fer servir amb normalitat, que hi ha una llengua que mereix ser tractada com la resta de llengües del món, no per damunt d'elles, però tampoc per sota de cap d'elles. De manera que quan demanem que el català sigui una llengua d'Europa, que continuï sent una llengua viva, al costat de totes les altres, ho fem precisament resseguint aquell mateix fil que les generacions que ens han precedit van saber teixir, però que ho fem també pensant en els altres. No ho fem pensant per nosaltres mateixos. I de la mateixa manera que res del que va fer Pau Casals va ser pensant en ell, ni buscant cap sortida personal per ell, sinó pel país, tenim el deure de continuar fent el mateix pel país, per la llengua i per la seva gent. Moltíssimes gràcies i visca Catalunya lliure.